any més, vet aquí un calendari d'advent habitat per uns personatges molt especials. Aquest any, quan es pensaven que tot anava bé i que el Nadal de Sabadell no corria cap perill, tot d'una, el calendari es va espatllar. Ningú no entenia què havia passat. Com que no sabien com arreglar-lo, el llaminer va fer venir en Borinot, un antic professor seu que era capaç d'arreglar-ho tot. El professor els ho va dir ben clar. El calendari s'havia apagat perquè les contínues baralles entre els personatges li havien fet perdre la màgia. I això no era el pitjor. El professor Borinot els va advertir que si el calendari no recupera l'energia suficient per tornar-se a il·luminar, la ciutat s'anirà apagant i es quedarà completament a les fosques per sempre més. Quin horror! L'única solució que tenen és generar l'energia necessària per aconseguir que cada dia al vespre s'encengui una de les lletres de la paraula llaminer. És clar que això no ho poden pas fer sols. Necessiten que la gent que els vingui a veure sigui feliç, no es baralli i somrigui al Nadal. El llaminer i companyia estan segurs que entre totes i tots ho podrem aconseguir. Els ajudareu a encendre les lletres? Això sí, cal recordar que només tenim temps fins al 4 de gener. Ai, va, afanyeu-vos que el llami està a punt d'arribar. Jo tot això que voleu fer no ho veig gens clar. Doncs és ben fàcil. Sí, es tracta d'agafar la lletra R i fer-la desaparèixer. Xim-pum! Sí, però és que això és fer trampes. Això és supervivència. Jo em sembla que no havia estat mai tan cansat. A mi em fan mal totes les potes. A veure, es tractava que el dia 4 estiguessin totes les llumetes enceses, no? Doncs agafem la lletra R, l'amaguem i feina feta. Així ja no haurem de ballar més. Clar, soldadet, va, tu que ets tan fort, amoret, aixeca-la. No, si és cosa de força que ho faci el Rudolf. Jo no ho puc fer pas, jo sóc un Oh, ren. tu el que tens és molta cara. Ai, Vinga, però és que això és fer trampotes grosses. No. Si el llaminer se n'assabenta ens caurà el pèl. Oi. Si el llaminer se n'assabenta de què? Escolta, què esteu fent amb la lletra? No, quina lletra? Jo no veig cap res, lletra. absolutament res. Comptava amb les bombetes. Això, les bombetes, sí. Doncs a mi més aviat em sembla que estàveu de mudança. Com que de mudança? De traslado? No. Concretament, de la lletra R. Com que de la lletra R? Escolta, Maca, tu per què no calles una mica? Escolta, es pot saber on estàveu vosaltres dos, carinyos? Fa estona que no us veiem el pèl? Tu no n'has de fer res d'això. A veure, sisplau, podeu callar tots un momentet? A veure, o sigui, què estàveu fent? Estàveu intentant fer desaparèixer la lletra R del meu nom? Jo ja els he dit que era fer trampes. És que llaminer, ja no podem més. Jo no sé si tinc peus o peülles com el Rudolf. Com jo. Portem 8 dies ballant i cantant sense parar. Jo ja no tinc peus i els veïns dels pisos del Druni mira quina cara que fan, pobres. A més, llaminer, l'última lletra no serveix de res si no es pronuncia. És que a mi m'és igual si la lletra es pronuncia o no es pronuncia la R del meu nom. El meu nom s'escriu així i punto. Mare meva, estic molt enfadat amb tots vosaltres. Home, que ho estàvem fent molt bé. Que estàvem aconseguint tot el que el professor Borinot ens va dir que havíem de fer durant aquests dies. Ballar, ser feliços, no barallar-nos i que s'encengués cada dia una lletra. A veure si amb aquesta idea brillant que heu tingut de fer trampes ho heu engegat tot a fer punyetes. No, i si el calendari ara no funciona? Perquè perd la seva màgia? I la ciutat es va apagant. I es queda tot a les fosques. Jo ja veig els titulars. Sabadell, ciutat de Mossà. A veure, un moment. Està clar que estàveu a punt de fer una cosa molt mal feta. Però bueno, jo ara els veig molt penedits. Estic segur que la màgia o el que sigui, això ens ho perdonarà, no? Mira, jo crec que el que hauríem de fer és sortir de dubtes.
Mirem si s'engega la R i ja està. Ui, exacte, vinga, molt bona idea. Doncs vinga, a veure, sisplau, tècnics, els que esteu aquí a la torre, sisplau, ens podeu apretar el play que comenci el somriu al Nadal? Ui, Gràcies, un moment, Ui, que no estic- doneu play als de la torre, espereu un moment. Carinyo, i si en lloc de cantar un altre cop tota la cançó del somriu al Nadal, anem directament al final i mirem si ha funcionat? Ai, quina idea més xatxi-piruli, carinyo! Nens, va, apreteu el play, però la cançó cap al final, Gràcies. Apreta-li. Sí. Va, passa allò. Passa. Tothom al seu lloc. Esteu a punt? Somriu al Nadal. Això no ha anat del tot bé, Com que no? Si s'ha engegat. No, sí. S'ha encès, això vol dir que hem aconseguit generar l'energia positiva. Però no tota la necessària, sembla. Ha fet la fi del cagalàstic. Cagalàstics. A mi no em fa gens de gràcia, A veure, i si el soldadet abans remenant alguna cosa ha tocat aquest no boca? No, jo no he fet res, Ai, mare meva, està clar que alguna cosa ha fallat. Molt bé, no ho havíem vist, això. Vull dir que alguna cosa hem fet malament. Jo no. Tu calla. Jo tinc moltes ganes de plorar, soldadet. Tu, guapa, que et consoli el Rudolf. També tinc ganes de banyar llàgrimes de braça. Escolta, Llami, que estem tots aquí fent una pena i tu sembla que no hi siguis. No, espera un moment. És que he tingut una idea. Bruixa, tu recordes aquella classe amb el professor Borinot? Ui, sí. La bruixa potser sí que ho recorda, però nosaltres no hi érem. O sigui que explica'm. Veureu, tot va començar en una classe de pocions amb el professor Borinot. Bé. Segur que heu fet pas a pas tot el que us he dit? Jo sí. Ai, coi, jo també. I ens ha sortit un xurro. No, un xurro no ha sortit, no, perquè no hi ha res de res. L'olla és buida. Volíem inventar una poció que fes tornar el cel de colors. Ui, sí, però el resultat va ser un desastre, perquè després de ficar tots els ingredients dins de l'olla, l'olla estava buida. Ai, quin fracàs. Però si hem fet tot el que has dit, per què no ens ha funcionat? A vegades hi ha alguns efectes màgics que necessiten un darrer esforç. Un darrer esforç? Sí, com diu la dita, qui vol collir una rosa s'ha de punxar amb les espines. Au! Jo no en tenia res. Què? Quines roses, quines espines? Per sort, el professor Borinot ens ho va explicar. A veure, posició de classe. Vinga, som-hi. A veure si m'explico, Sovint hi ha algunes pocions màgiques que per tal de que funcionin necessiten de tot un esforç màxim, d'alguna mena de sacrifici, d'anar més enllà, d'alguna cosa que potser no ens ve de gaire de gust de fer, però vaja. I quin esforç hem de fer nosaltres perquè es produeixi aquesta màgia tan especial? A veure, vosaltres voleu fer una poció perquè el cel es torni de colors, oi? Sí, per convertir un dia lleig i ennuvolat en una cosa molt i molt bonica. Ai, que és bonic, és que és boníssim. Molt bé, d'acord, doncs per aconseguir-ho haureu de renunciar a algun objecte que per vosaltres sigui molt important. Com la meva piruleta de la sort. Exacte. La meva primera escombra. Perfecte. Així doncs, què em dieu? Esteu disposats a renunciar a aquests dos objectes per tal d'aconseguir la poció màgica? Ai, jo i tant que vam estar disposats. Però va ser dur, Ei, però el resultat
El resultat va valer la pena. Vam inventar l'Arc de Sant Martí. Fantàstic. Endavant. Moltes gràcies. Adéu-siau. Bonic. Gràcies, Flashback. Què? Us ha agradat, oi? Doncs ara us toca a vosaltres. A nosaltres? Sí. Què? Com que el què? El què? Però que no us ha quedat clar. Doncs heu de renunciar a alguna cosa que per vosaltres sigui molt important. Heu de fer aquest darrer esforç i així tornar a la màgia del calendari. Però i nosaltres també? No. Jo ja vaig donar la meva escombra. Una sola gota d'aigua no fa res, però moltes fan el mar. Tots junts heu de decidir si voleu que la màgia del calendari segueixi viva o que s'apagui per sempre. Viva. En Rodolf Belllum! Jo us dono el primer picarol que em va regalar el Pare Noel. La meva vareta. Els guants del meu besavi. La meva cullera. Les meves sabatilles de dansa. La meva vareta de fer pocions. El meu bastó de caramel. Hem de crear molta energia sempre positiva, prou buscar raons. Aquestes lletres haurem d'il·luminar per poder guanyar. Hem de crear molta energia sempre positiva, prou buscar raons. Lletra per lletra haurem de fer-les brillar. Now. Què passa? Què passa? Què està passant? Ho heu aconseguit! Sou fantàstics! Sí! Bé, i ara disfrutar-ho! I també podeu recuperar els vostres objectes! Ens els podem recuperar? Sí, oi tant! Perquè heu salvat aquesta ciutat i a tots els habitants de la màgia! I ara? Que si els habitants tampoc ho haguessin fet solets, Hem fet un gran treball en equip! Oh, sí, està clar que tots junts som invencibles! Visca el calendari! El Dick podrà ser el rei de les mentides, de la broma i del bon humor, però cal que siguin sempre divertides i que es facin amb molt d'amor. Has de triar qui faràs l'enredada i quan ja l'hagis enganyat, fes que miri a una altra banda. Mira, allà hi ha una espada! I quan ja miri a una altra banda, una llufa li enganxaràs. Em passo la vida entre olles i pots, cassoles i cullerats, sempre divertit i sent un artista dels fogons. Sí, cuinar és un art, gominoles, nuvolets, pega dolça, bastons de caramel, crispetes i garrapinyades, 1000 receptes d'aquest gran cuiner. És la màgia de l'hivern, sentirem el seu poder.
que et farà flipar. És la màgia de l'hivern, la màgia de la neu i el gel. I despertes, somiaràs. És al·lucinant, la màgia de l'hivern. La màgia de l'hivern. Ja arriba el cap d'any, gira en full el calendari, això no hi ha qui ho pari. Ja som al cap d'any, entre totes i tots fem que sigui el millor, que tingueu molta sort. Fem que la fortuna ens vingui a trobar, que no ens falti l'amor. Plens de propòsits ben nous. Quina aventura és la fortuna, volem que sigui el millor de tots. Quina aventura és la fortuna, fem d'aquest any el millor. Tingueu molt bon any. Si has tingut un d'aquells dies complicats I voldries no haver-te llevat, t'has enfasat fins i tot amb el teu gat. i el dia s'acaba ben espatllat. Fes una trucada als teus amics, convida uns quants col·legues a mitjanit. La indumentària és el més important. Festa de pijames i el teu dia salvat. Festa de pijames i el teu dia salvat. Un badall de sol, 2 miols de gat i un cabell de llaminer. 6 microbis trobats a terra són essencials, molt importants. Un tros de pa sec, un cric de gris, gripaus ben constipats. Tot a dins de l'olla i a punt per remenar. És el millor per viure, les ganes de somriure, amb 4 gotes n'hi haurà prou. Un elixir insòlit, exòtic, estrambòtic, tindràs somriures assegurats. És el millor per viure, les ganes de somriure, amb 4 gotes n'hi haurà prou. Serà un xarop fantàstic, amb un sabor de tot deliciós. Xatxipiruli. A ballar tothom! Som-hi, Buri! Hem de crear molta energia, sempre positiva, però buscar raons. Aquestes lletres haurem d'il·luminar. Per poder guanyar hem de crear molta energia, sempre positiva, però buscar raons. Lletra per lletra haurem de fer-les brillar. Primer va la L i arriba al final. Cada vespre a l'acabar, una lletra s'encendrà. Entre tots puguem fer que aquest calendari faci flash. Hem de crear molta energia, sempre positiva, però buscar raons. Aquestes lletres haurem d'il·luminar. Per poder guanyar hem de crear molta energia, sempre positiva, però buscar raons. Lletra per lletra haurem de fer-les brillar. Primer va la L i arriba al final.
és el moment de brillar, de riure junts, de poder celebrar. Temps de sorpreses, de regals, il·lusió, de galets i torró. Has de fer un arbre gegant, posa-hi adorns però que siguin llambants. Llumets de colors, penja els mitjons de la llar de foc. Vull que siguis feliç, somriu al Nadal, surt al carrer a cantar i ballar. Treu-te de sobre els maldecaps, no estiguis preocupat. Vull que estiguis content, somriu al Nadal, ara enfadar-se no s'hi val. No és temps de manies, i posa't les piles, tot és alegria per Nadal. És un pessebre bonic, Amb un pont i un omple'l de suro i detalls ben petits. Posa-li molsa, deixa un lloc ben discret per posar-te canet. Posa't a punt per brindar, Amb neules i i torrons, potió perquè pugui cagar. recita un bon vers. Si et portes bé pot venir el Pare Noel. Ja el dia 5 que arriben els Reis. Vull que siguis feliç, somriu al Nadal, surt al carrer a cantar i ballar. Treu-te de sobre els maldecaps, no estiguis preocupat. Vull que estiguis content, somriu al Nadal, ara enfadar-se no s'hi val.